No sentis culpa si tu vas donar-ho tot. A vegades, quan estimem massa, també patim massa, perquè quan estimem molt una persona, ens esforcem perquè aquella persona sigui feliç. Fem tot el possible perquè aquella persona es quedi al nostre costat. Fem tot el possible perquè aquella persona s'enamori de nosaltres i a vegades res funciona i acaben trencant-nos el cor, desil·lusionant-nos. Però no et sentis culpable, tu vas fer tot el que vas poder. I és que donar-ho tot a algú no és un error. Mai t'arrepenteixis i diguis que per què li vaig donar tot a aquella persona. Potser et vas equivocar, però donar amor, ser bo amb algú, no és un error. L'error és que aquella persona no t'hagi valorat. És que aquella persona potser t'hagi dit «Ei, no t'estimo, no vull estar al teu costat». I així no t'hauries fet il·lusions. Així no hauries regalat el teu amor a algú que no s'ho mereixia. No et sentis culpable si vas donar-ho tot a algú que no s'ho mereixia. I tampoc pensis que et van quedar coses per fer. Si vas donar-ho tot i no va servir que aquella persona es quedés al teu costat, saps per què va ser? Doncs perquè potser aquella persona no t'havia escollit. I és que quan un de sol s'esforça per enamorar algú, quan un de sol s'esforça perquè aquella persona no se'n vagi, quan un de sol ha de lluitar per salvar la relació, l'únic que aconsegueix és que aquella persona es quedi només per interès. I a la llarga, quasi sempre et deixarà o se n'anirà amb algú altre. I dius, això no té lògica. Si tu vas donar-ho tot a aquella persona per fer-la feliç, per què aquella persona et paga tan malament? Potser aquella persona no volia estar amb tu, potser aquella persona no et va escollir i tu vas insistir a estar al seu costat, vas insistir a salvar aquella relació. Vas fer el que molts diuen per error lluitar per amor. Però saps què és lluitar per amor de veritat? Lluitar per amor és quan la teva parella està malalta, quan lluites per salvar la vida d'aquella persona. Lluites perquè aquella relació no s'acabi. Però és una lluita d'equip. La lluita conjunta de dues persones en la mateixa direcció. Aleshores és quan hi ha amor de veritat. Quan una sola persona és la que ha de lluitar, no és amor. És insistir, humiliar-se, degradar-se, perdre la dignitat. I aquest és el tipus d'amor que abunda avui en dia. Tantes persones patint per algú que no les correspon, que no paren de dir la meva parella no m'estima, la meva parella no em cuida, la meva parella no em valora, la meva parella m'és infidel, la meva parella no em respecta i un gran etc. Sempre sento tantes queixes de que la meva parella fa això i allò i em ve la pregunta: si estar al costat d'aquesta persona et fa mal, si no et convé, és que tens dependència emocional, aferrament o obsessió o el que tu li vulguis dir. I en aquest cas, has d'acceptar aquesta situació. Tinc dependència emocional, tinc aferrament, tinc obsessió amb la meva parella. Això no és sa, perquè això és com una malaltia. Deixa de creure que això és amor. No és amor quan només una persona dona tot i lluita per salvar la relació. No és amor. I tu no et mereixes aquest tipus de relacions. Comença per acceptar que la culpa no és teva. Encara que vas donar tot a aquella persona i no es va quedar al teu costat, tot està bé. No hi ha res al món que es pugui fer perquè una persona t'estimi. Ens han mentit, ens han enganyat amb coses que no funcionen. Jo conquistaré algú, jo enamoraré algú, tècniques per enamorar una dona, tècniques per atraure l'atenció d'un home. Escolta'm bé, pots cridar l'atenció d'algú. Potser pots agradar a algú, però que t'estimi de veritat, que et cuidi, que t'esculli, no ho aconseguiràs mai amb tècniques i trucs. L'error és la mala elecció. Que a tu t'agradi algú no vol dir que tindràs una relació d'amor veritable. Pots lluitar, pots esforçar-te, però a la llarga fracassaràs. Pots aconseguir tenir aquesta persona molt de temps al teu costat, però en algun moment es cansarà de tu. Et deixarà o t'enganyarà. Recorda que l'amor sempre és de dues persones, es tracta de donar i rebre. Quan trobis aquest tipus d'amor entre dues persones, t'asseguro que seràs feliç. T'asseguro que no t'hauràs d'esforçar perquè aquesta persona no se'n vagi del teu costat. T'asseguro que no hauràs de suplicar perquè aquesta persona et faci un petó o et faci l'amor. Perquè l'amor veritable és un amor sincer. És un amor molt bonic, que es tracta de donar i rebre. Per això, deixa de sentir-te culpable en haver donat tot a una persona que no era l'indicada. Vas donar-ho tot. No es va quedar al teu costat. Saps què toca ara? Acceptar-ho i seguir endavant.
Deixa de remar a contracorrent. Aquest no és el teu destí. Tot el que t'ha passat fins ara té un propòsit a la teva vida. No lluitis contra la lògica. No lluitis per quedar-te al costat d'una persona que no et correspon. Perquè l'únic que aconseguiràs és ser infeliç i allargar el teu patiment. I això no t'ho mereixes, ni tu ni ningú. I, sobretot, recorda aquestes paraules. Ets una persona important, ets una persona increïble. Et mereixes ser feliç i tenir l'amor que et mereixes. Et mereixes tenir al teu costat una persona que t'estimi, que et cuidi, que tingui por de perdre't, perquè tu t'ho mereixes.